localitat molt a prop de Berga, on es disputa aquesta prova del campionat mundial de trial cine a la que amb anterioritat fèiem referència. Fixin-se com s'apoya amb el pedal, però com ens comentava Pere Pi, això no és objecte de penalització segons el reglament del trial cine. Efectivament, si hagués fet una punteta, el jutge de ben segur que li hauria tingut en compte. Però, com que ha estat una cosa totalment del pedal, doncs és permissible, fins i tot hi ha un article que ho aclara, que diu que el pedal està permès apoyar, fins i tot impulsar-se amb ell. Mirem bé el que va fer ara en Josep Vilalta. De moment, no sembla que hagi de donar cop de pedal. No ho ha fet. Fixin-se com ha saltat el buit sense prendre gens d'impuls. No, no. No ha aixecat el pedal, ni ha fet baixar la vialeta, no ha donat cap pedalada, ha saltat ben bé per la força de la inèrcia. S'ha deixat anar ben bé. Sí, sí, sí. S'ha deixat anar impulsant la bicicleta de l'aire. Mirem bé aquesta zona, lo difícil que és, el que passa que estem acostumats a veure-la passar i quasi, quasi que ja ens acostumem a que això és possible. Però realment, cada cop que logren fer zero, és una genialitat. Gairebé es diria que aquestes bicicletes, si no fos per les pujades, no haurien de menester ni cadena. Sí. Perquè pedalen ben poc. Pedalen ben poc. Ara també ho sembla, que pedalen poc, perquè hi ha moments que diuen que pugen els esgraons aquests grans de cop de pedal. Aleshores, si no tinguessin això, no podrien pujar, no podrien fer ni un centímetre. Però diuen que pugen de cop de pedal, que és poc però sec. Està fent una gran actuació Vilalta. Va a zero, també, en aquesta zona. Aquí ho veiem novament, com utilitzen la superfície del pedal. La indumentària d'un pilot de trial cine és ben senzilla. Ni botes, ni res d'aquests elements tan cars per anar amb moto. No, és barat, és barat. És una roba com la de moto, però molt més lleugera. Unes sabatilles clàssiques i una camiseta. 0 per Vilalta. I el casc és obligatori. I el casc és obligatori, però d'aquest, el tipus més senzill i més lleuger. Pesa només uns grams. Al començament es feien servir cas d'escalada. Cas d'escalada, sí. El que passa que, com van els esports, després doncs, es van adequant els productes que hi ha internacionalment per cada especialitat. I en aquest cas tenim que tots els cascs són diferents, però s'assemblen. Aquí tenim en Kenichi. Està en una situació molt compromesa ara, Kenichi, perquè té... Posa un peu ell per assegurar... No podia fer palanca amb la roda del davant i per això s'ha estimat més deixar anar aquest peu. És que un nen d'aquesta edat no té potser era just el pedal que li tocava, però donava la sensació que tenia la punta del peu a terra. Ara veurem que l'errada que ha fet en Kenichi aquest cop no l'ha feta. Aquí anàvem a veure, ell ràpidament ha corregit i ha anat a precisar la definició de la trajectòria a la primera roda. Efectivament. Mirem bé. Magnífic. I ens lograrà un 0. Que maco. Ah, no, dos punts. Dos punts. Que ha fet el pujar, cosa que havíem oblidat al fer-ho tan bé el resta. És a dir, que fins ara Kenichi porta una penalització total de 8 punts. El torna ara per Josep Vilalta, que fins a aquest punt portava 8 de penalització. Acaba de fer un 5, perquè a la zona aquesta, número 2, ara, com dèiem, té l'entrada més dificultosa, aquest gran esgraó, i en Josep Vilalta no li ha estat possible el superar-lo. Ara ja van a la zona número 3. La zona de les travesses. En Kenichi intentarà superar aquest esgraó que just fa un metre. Mirem bé el que un nen de 10 anys, mireu bé, acaba de pujar un metre, com res. Sense pràcticament despentinar-se, com aquell qui diu, Kenichi ha superat aquest primer obstacle. Aquí, Otpi abans ha fet un tirabuixó en situar-se en aquest segon esgraó. I ara la variant
Com veuen, el traçat d'aquesta secció és una mica diferent per Kenichi. Efectivament. Ja hem comentat amb anterioritat que pels pilots més joves, algunes zones, aquesta concretament, té aquesta dificultat. I la baixada, Kamikaze, com comentava abans Pere Pi. Kamikaze, ell zero. Cara avall. Manté els 8 en la suma de les 7 seccions de la primera volta i les 3 que ja porten aquesta segona. Fixin-se quina facilitat. Vilalta, que ara suposem que aprovarà també el tirabuixó en aquest segon esgraó. Aviam, depèn aquest tirabuixó si és de una part, o sigui, si pugen d'esquerra tot el rato o no. Es veu que Lot Pi ha pujat d'esquerra però després de dreta. Ha necessitat girar i per això ha fet el tirabuixó. Mira que maco, pujar d'aquesta manera sense ni apujar el protector aquell d'alumini que porten a sota. Aquest esgraó ja és més alt, és pràcticament idèntic al primer. Idèntic, exactament, com el manillar. I aquí això es necessita, fixeu-vos bé, sense cap tipus de rampa, sinó pujar lateral. Aquest sistema de pujar no fa més de 2 anys que s'ha inventat. I ja ho fan servir tots els pilots de moto. Ràpidament hi han agafat. Mireu bé, que maco. Tots han après aquest sistema, aquesta tècnica, per superar un esgraó quan no hi ha espai per embalar. Aquesta és la tècnica quan no hi ha espai per embalar. Va a 0. Té 13 punts. Josep Vilalta. Ell és de Berga. 0. Es mantenen, doncs, els 13 punts de penalització que ha acumulat entre la primera i la segona volta. El Kenichi, la zona número 3, té de fer el salt d'alçada. Fixin-se que, com també els hem indicat amb anterioritat, només 2 llistons per Kenichi. Però en Kenichi està disposat a no tocar-los. Ara ho veurem. Magnífic. 0, com abans. Balancejar la bicicleta de manera que després de passar la roda davant aixecar la de darrere. Ho veiem aquí repetit. Fixin-se com ha distribuït molt bé els pesos quan es trobava a l'aire, com del darrere ha carregat ràpidament el pes sobre l'eix del davant. És una tècnica ben diferent a la que es fa servir en moto, la del salt d'alçada en bicicleta. Sí, perquè amb la moto hi ha l'accelerada per fer servir les suspensions. Aquí al no haver-hi suspensions, han de fer ràpidament un impuls en l'aire. I fixin-se com ara veuran el que els dèiem. Fixin-se quantes pedalades ha de donar Vilalta per recórrer aquesta distància tan curta. Ha fet caure 2 llistons. Seran 2 punts de penalització per Vilalta. En porta 15. En Vilalta s'està carregant una miqueta més del compte. Aquí tenim en Kenichi Kuroyama. Ara ho veurem. A la zona número 5. Ja el tenim en imatge. La zona dels rodets. On abans Kenichi Kuroyama no ha deixat anar cap peu. Quina facilitat. Quina facilitat fa en Kenichi. Els jutges, que segueixen de molt a prop la manera, la conducció, diríem, de cada un, per poder tindre, fins ara no han pas fallat, per poder tindre l'encert de la posició exacta de cada un, tenim que un està a càrrec d'en Ricard Sanz, l'altre d'en Eduard Roura i l'altre d'Eva Pi, que s'han brindat tots tres a fer de jutge en aquesta prova superindoor de Trialcim de Barcelona de Caixa de Catalunya. Sortida amb tirabuixó de Kenichi. 1-0. També porta 3 zeros consecutius, 4 en aquesta segona volta i fins ara, després d'un total d'11 seccions, de 12, volem dir, perquè Kenichi ha fet un total de 9 zeros. En 12 zones, 9 zeros. El torn ara per Josep Vilalta. Porta 2 zeros en aquesta segona volta. A la primera n'ha fet 3. És molt important que en Kenichi Kuroyama estigui fent aquesta tan bona actuació, que segons es veu té el tercer lloc pràcticament assegurat, perquè aquí hi ha un periodista de Trial Journal del Japó que li està fent les fotografies i farà el reportatge d'aquesta prova. I si en Kenichi ho fa bé, lògicament el reportatge també serà maco. Aquell esgraó d'allà, heu vist que l'han retirat per als petits, l'han retirat després de passar als petits,
després de passar en Kenichi, i ara